Aquesta era una roda de premsa convocada per explicar quina és la situació en la que queda el grup parlamentari en la seva expressió de Unió Democràtica de Catalunya i no estava previst que els atengués servidor. Sí que ho faré perquè crec que és obligat donar quina és l'opinió de Unió Democràtica de Catalunya respecte al tema de Grècia. Per tant, jo ara faré una intervenció respecte al tema de Grècia, quina és la posició de Unió Democràtica al respecte, perquè crec que alguns de vostès fins i tot havien demanat poder conèixer la nostra opinió, i després sí, els deixaria amb el Roger Montañola, amb el diputat Montañola, que és qui a partir d'allà, d'ara mateix, en el seu dia va ser designat per part dels diputats i diputades d'Unió Democràtica de Catalunya com el seu representant en el marc del que és el grup parlamentari de Convergència i Unió. Ell donarà compte de quin és l'estat en el que ens trobem avui mateix i com això es concretarà a partir del ple de demà mateix. Per tant, si els sembla, comencem pel tema de Grècia i després jo donaria la paraula al Roger Montañola per tal que expliqui les qüestions relacionades estrictament al grup parlamentari. Sobre el tema grec, la primera constatació que volem fer com a Unió Democràtica de Catalunya, no deixa de ser òbvia, però l'hem de fer, és que no hi ha solucions simples, no hi ha solucions ràpides i no hi ha solucions fàcils sobre un tema que és per definició complex, que no es poden obviar en cap cas el que són les reformes estructurals. Nosaltres creiem que cal impulsar reformes estructurals, com de cap manera es poden obviar tampoc per part del govern grec el foment de l'economia productiva, que és aquella única economia que permetrà certament amb molt de temps i amb no menys dificultats superar la situació actual, no? Com que tampoc es pot obviar, i això ens sembla molt important des de la perspectiva d'Unió Democràtica de Catalunya, que el conjunt de la Unió Europea té fins a 28 democràcies. Ahir va parlar la ciutadania de Grècia, però cal tenir en compte el conjunt de les 28 democràcies que constitueixen la Unió Europea. Per tant, cal escoltar-les a totes i cal tenir-les en compte, i no pot ser que les condicions de retorn del deute siguin exclusivament fixades pel deutor. Des de la perspectiva de la Unió Democràtica de Catalunya no és assumible que les condicions de pagament, de retorn del deute, siguin només fixades, establertes pel deutor, sinó que han de prendre en part activa també democràticament aquestes 28 democràcies que integren la Unió Europea. Respecte a la solidaritat, nosaltres, Unió Democràtica de Catalunya, creiem que evidentment ha de tenir límits. Ens hauran sentit a dir una i mil vegades que la solidaritat, en aquest cas, el sí de l'estat espanyol, és evident que ha de tenir límits. Ens ho han sentit a dir moltes vegades. Aquesta expressió que val pel conjunt de l'estat espanyol, que la solidaritat entre els diferents àmbits territorials de l'estat espanyol ha de tenir uns límits, també val exactament igual, val pel conjunt de la Unió Europea. I per tant, la solidaritat entre els estats respecte, en aquest cas, l'estat grec, també ha de tenir límits, no? I darrera consideració és que creiem que és imprescindible, absolutament imprescindible, que el Banc Central Europeu faciliti la liquiditat per superar aquesta situació puntual d'atzucac en el que es troba la ciutadania grega, que faciliti la liquiditat la banca grega per tal de poder continuar, i això és el que caldrà, i la Unió Europea decidirà en quins termes, continuar les negociacions a partir d'ara, però garantint aquesta liquiditat, que és també, no és un tema menor tampoc per nosaltres, Unió Democràtica de Catalunya, i ens l'hauran sentit expressar en d'altres contextos, garantir també la cohesió social. Per tant, aquestes són les consideracions que, amb la informació, amb el resultat del referèndum celebrat el dia d'ahir, els volíem transmetre. Primera, que no hi ha simplicitat, que les solucions no són ràpides ni seran fàcils. Segon, que no es poden obviar, en definitiva, les reformes estructurals que cal fer per part del govern grec, com tampoc el govern grec pot obviar el foment del creixement econòmic, que és l'única manera de poder avançar en el retorn del deute, que no es pot obviar, ha parlat una democràcia, ho ha fet en referèndum, que la Unió Europea té 28 expressions democràtiques que també hi tenen, evidentment, coses a dir,
que no ens sembla raonable que les condicions del retorn del deute les facin, les marquin, les estableixin doncs, els quins són els autors, sinó això s'ha d'establir en diàleg entre els autors i aquells que són la resta doncs, de països que estan concernits, i evidentment també una expressió, insisteixo, reitero, que la solidaritat ha de tenir límits, els ha de tenir, ho hem dit manta vegades al sí, doncs, les relacions en el marc de l'estat espanyol, això que val per nosaltres en l'àmbit estatal val també per l'àmbit europeu, per tant també cal posar límits a la solidaritat del conjunt d'estats respecte al govern grec, i en definitiva aquesta necessitat, per a nostra absolutament urgent, doncs, que el Banc Central Europeu faciliti la liquiditat als bancs, a la banca grega, per tal doncs, de que se superi aquesta situació puntual de atzucac profunda en definitiva, però que permeti enfocar i continuar unes negociacions que de totes evidentment hauran de continuar. Això és el que els volíem traslladar respecte a la qüestió grega.